és la reina, l'abellot i les solteres. El cos de l'abella està dividit en tres parts: cap, tòrax i abdomen. La punxa que tenen, si piquen una vegada, se moren. Les abelles viuen en quasi tot el món. Viuen colonies de moltes abelles. Perquè una abella, quan té picar, no té fa tant de mal com si ara te venien a la meua cor, sense res, i me venien mil abelles. Molt fort. Thank you.